després sentirem Sergi Bajoan. Bon vespre. Començam amb Toni Nadal, que ha parlat de tot i més. Avui ha estat en el clínic que ha impartit avui cada vespre amb els al·lots i al·lotes del club de tennis Sa Teulera, a Palma. Ara arriba la temporada de terra batuda i espera que arribin també els títols per a Rafael Nadal després de perdre tres finals en guany. Jo confio que enguany tornen a jugar a un bon nivell. Sé que cada any és més difícil, perquè és normal, perquè els anys passen i perquè hi ha joves que pugen, gent que millora, però va confiat o almenys esperançat a fer un bon resultat. Toni Nadal veu el seu nebot, Rafael, en un gran moment de forma. En els darrers tornejos l'ha vist jugar molt bé, però davant ha tingut una bèstia negra, Roger Federer. Jo crec que han començat bastant bé, endú i la mala sort que en Federer ha començat millor que nosaltres. Vam estar molt a prop de la victòria a Austràlia. I a Miami ens va faltar en aquest darrer partit un poc de sort, un moment puntual que hagués pogut canviar el resultat. L'entrenador manacorí no pensava que el tennista suís aguantaria tant d'anys en aquest gran nivell. Toni té l'explicació. Federer, desgraciadament, jo fa anys que me pensava que sabia que va, però desgraciadament no s'acaba mai, segueix a un nivell molt alt i això demostra el gran jugador que és. Ha fet una evolució en el seu joc, ha canviat una sèrie de detalls del seu joc, sobretot en el seu cop de revés. Tàcticament també ha fet un canvi, ha estat més agressiu. De qui tampoc s'ha oblidat és de Novak Djokovic i espera que torni a demostrar el seu millor nivell ben prest. Ha demostrat durant tot aquest temps, durant els darrers 5-6 anys, que és un jugador molt complet, és un jugador capaç de lo millor i crec que, desgraciadament per nosaltres, tornarà a ser un rival duríssim de batre. I precisament el serbi disputa aquest dia la Copa Davis amb Espanya. Un torneig que Rafael Nadal ha decidit no jugar per preservar els seus genolls, que ara mateix... El genoll està bastant bé, de moment.